Filatèlia, Families de Gegants i públic en general. Enguany, fa 75 anys que trobem una guia de Gegants de Món, van trepitjar per primera vegada els nostres carrers. El punt maó sempre obert a les noves experiències, amb unes festes de gràcia que encara avui són vives i segueixen repetint-se any darrere any. Retrocedim d'aquell any, 1934, veiem els nostres gegants substituint la novetat d'unes festes avui molt llunyanes i a la incertesa de si l'experiència tindria èxit o simplement seria un número itinerant més del que solen arribar a les nostres festes i que al cap d'uns anys els núvols de la memòria transformen en un record indefinit. Recordant també aquells anys en què els que sortien els segells eren les primeres autoritats del moment, o en el cas més popular, alguna eminència d'algun camp destacable de les ciències. Avui en dia, compartim d'espai de moviments i personatges unànimement cèlebres arreu de l'estat i del món. Avui, 75 anys després de l'arribada dels gegants, aquests ja fa molt de temps que han deixat de ser la novetat, sent actualment dues figures estimades per tots, que constitueixen un símbol de les nostres festes i de la nostra mateixa ciutat de Món. Això ha succeït a l'hora dels segells. Gràcies a persones com els amics del grup filatèlic i numismàtic de l'Ateneu de Món, s'han popularitzat i ens han mostrat imatges de personatges que pot ser de no tan elevada representació política, com un cop cap d'estat. Però és tot, en tot cas, més propers a la gent de peu. Considerem així que el fet que avui els nostres gegants siguin els protagonistes d'un segell de correus, si bé no ho podem considerar el final del camí, s'hi frega la culminació d'un projecte i converteix el dia d'avui en un dia important pels nostres gegants, les nostres festes i, en definitiva, per la ciutat de Món. És així com l'alegria de comprovar com la tasca de tanta gent durant tantes dècades ha de portar els nostres gegants a protagonitzar un segell de correus, ja sols en resta agrair, per una banda, a la ciutat de Món, l'estimació que professa els seus vells gegants, i per una altra banda, als nostres amics del grup filatèlic i numismàtic del l'Ateneu de Món, i molt especialment al bon amic Agustí Saica, el que avui la filatèlia a la nostra ciutat sigui una cosa viva, molt propera i de tots. Gràcies.